però vegeu, perquè s'està perdent massa, està perdent massa, s'està consumint i està perdent la massa. Està molt bé, eh? És que fica't, ara ja quasi es posa en vertical. Mireu que quasi se posa en vertical. I si l'agulla l'havíem posat més recta, en format angle recte, a veure si pot... Per evitar que s'ha trencat, i encara que no s'ha trencat, s'ha trencat. Ara sí que està què? Ah, perquè la cera ha fet una ratlla i s'ha ajuntat ja, la cera que està caigant. Molt bé. Adéu, una plaça.